Estem molt agraïts per haver rebut aquest Premi Nacional de la Cultura. Els objectius de la Fundació Casals són mantenir viu els ideals del mestre i sobretot que arribin a les noves generacions. El mestre deia, què puc fer jo? I és això el que volem dir a les futures generacions. Què pots fer tu? Però a més, amb un ambient que hi haguessin programes educatius, programes de música i també conferències i diàlegs. Era el més gran músic, però també va sacrificar aquesta música per fer coses bones i per fer consciència a la gent. Per què no toca el mestre? Ah, en protesta d'una injustícia. I això és l'ideal general. No Casals músic, no Casals persona que ha fet bé, sinó el conjunt. I que plegats podem fer coses bones pel món. És això.